Soc la Bàrbara. Alguns de vosaltres ja em coneixeu, però crec que amb la majoria de forma digital, pel WhatsApp. I bé, doncs aprofito el vídeo de l'altre dia de l'Àger per fer aquest i així em presento i presento el projecte que portaré jo. Bé, aquest any, ara a l'octubre, començo com a becària al Departament de l'Autònoma, de Filosofia, i en concret estaré a l'àrea d'estètica amb la Jessica, el Gerard i l'Àger. I bé, doncs el projecte que portaré jo és el de Sample Filosòfic, que és un programa de ràdio que es pretén que sigui mensual i que surti per la ràdio universitària de l'Autònoma, que crec que també agafa el Vallès. I bé, la idea és que sigui un programa de 45-50 minuts on jo presentaré el tema o concepte, em gravaré presentant això, li enviaré a les persones que participaran al programa, tindran una setmana per pensar què volen dir i hauran de fer una gravació de 7 minuts com contestant. Després això ho muntarem i també a cada programa al final tindrem com uns 10 minuts d'una variació musical que faran els músics de Mick Jones, que són els que si sentiu per allà al local d'assaig estan tocant ara. I bé, doncs aquest és el projecte. És un programa de ràdio, estem treballant perquè pugui ser de la ràdio universitària, crec que és un programa que pot ser molt interessant i el que m'agradaria molt que us fes il·lusió i que vulgueu participar, sigui en la part que sigui, no sé si muntatge o parlant. Sí que necessitaré que hi hagi voluntaris per poder parlar, perquè si no, no tindrà sentit, perquè la idea és que hi hagi 3 convidats a cada programa, cada un dels quals parlarà 7 minuts. Això vol dir que seran com 10-15 minuts meus presentant el tema. Els temes i conceptes surten dels textos dels mòduls de les assignatures que té la Jessica a filosofia, és a dir, estètica, filosofia de l'art i el seminari d'estètica. I bé, però no hi ha com la voluntat de que sigui un programa com per explicar conceptes, ni per explicar temes. O sigui, no és una segona classe de filosofia, sinó tot el contrari. Tot el contrari tampoc, però vull dir, és un espai que es vol generar per provar, per samplejar, d'aquí el nom de Sample Filosòfic, és a dir, de prova, d'experiment, de variació i de generar juntes una constel·lació i veure què surt, trobar noves formes de pensar juntes i de trobar-nos i aprofitar les eines digitals que tenim i més en aquest moment. I res, doncs espero que tingueu moltes ganes. Els que us vingui de gust participar al programa, doncs estaria bé que m'ho digueu el dia que ens reunim, perquè la idea és que el primer, si és possible, surti al novembre, l'últim al juliol, aniríem amb el calendari acadèmic una mica, si puc, el dia de la reunió ja tindré un deadline com de temes i coses així que podem parlar, perquè és un projecte com per tots nosaltres. No voldria com que ens el fem nostre entre totes, ¿vale? I per tant, qui tingui idees, qui pensi que molaria més un concepte que un altre o el que sigui, doncs ho parlem i ho anem fent, ¿vale? Aprofitaré ara un moment per ensenyar-vos una mica Mick Jones. No sé si s'ha vist bé. Doncs ells faran les variacions musicals que sortiran al final de cada programa, que seran com uns 10 minuts que aniran destinats a això. O sigui, el que farem nosaltres de pensar, reflexionar, gravar la nostra veu i compartir-ho, ells ho faran però amb el llenguatge musical. I doncs fins aquí. Parlem aviat, ens veiem aviat, em fa moltíssima il·lusió que puguem fer coses i res, doncs això, parlem. Adeu, bon inici de curs.